A la matèria de Ciències pel món contemporani, a primer de batxillerat, el que fem és el projecte FabLab, més conegut, o el podem dir d'una altra manera, com el laboratori digital. El laboratori digital el que fa és promoure el learn by making, és a dir, aprendre fent, manipulant, creant, i promou el do it yourself, és a dir, fes-ho tu mateix. D'aquesta manera aconseguim alumnes més creatius, responsables, autònoms. És un projecte molt dinàmic en què interaccionen entre ells mateixos i amb les eines que tenim dins del nostre FabLab. En aquest cas, el que tenim són 2 impressores 3D i el software Arduino, que serveix per programar. Aquest projecte està dividit en 3 parts. En la primera part, els alumnes aprenen a fer servir el programa Tinkercad. Aquest programa l'utilitzem per dissenyar objectes per després imprimir-lo amb la impressora 3D. I també aprenen a utilitzar la impressora 3D. En la segona part, aprenen l'Arduino, a fer servir l'Arduino i a programar amb l'Arduino. I en la tercera part, el que fan és posar en pràctica tots aquests coneixements i construir una maqueta d'una casa domòtica. D'aquesta manera, a l'acabar aquesta matèria, tenim alumnes amb una competència tecnològica que creiem que és essencial per l'oferta laboral que hi ha avui en dia que demanen molta gent competent en aquest sector.